Jo crec que és molt important haver recuperat novament aquest dia de la dansa, el poder fer al carrer novament activitats. En general ja, des de Sant Jordi, ja hem pogut tornar a aprendre al carrer, ara avui amb el dia de la dansa, i la col·laboració entre les escoles de dansa de la ciutat també per oferir aquest espectacle als ciutadans i ciutadanes de Viladecans. El Dansem Junts té uns beneficis per als nostres petits, doncs importants, primer de tot, a l'hora d'establir vincles entre ells, vincles afectius, i també bueno, com un eix cultural i social. M'agrada molt ballar i cantar i tot relacionat amb la dansa m'agrada molt. Celebrar-ho, que hi hagi un dia concret per celebrar la grandesa de la dansa, doncs per mi evidentment és important, suposo que com a qualsevol ballarí. No? Ens ha donat la vida perquè després de 2 anys de pandèmia que no hem pogut fer quasi bé absolutament res, on la dansa és l'ànima i és cos i és vida, és energia, era importantíssim poder-ho celebrar. El sol ens acompanya i Viladecans ens ha donat tot el suport. Doncs avui és especialment significatiu perquè hem passat 2 anys en els que no hem pogut fer quasi res, no hem pogut trepitjar escenari i poder compartir el que ens hem estat treballant durant tot aquest temps amb la gent que ens estima o la gent que ens vulgui veure, doncs és guai.